Tu com vas establir la primera relació amb els sindicats? Doncs, bueno, després de la mort d'en Franco, doncs, vaig decidir que era una treballadora i tenia de sindicar-me per defensar els meus drets i defensar també els treballadors en general. I quin era el primer sindicat que vas entrar? A la UGT. Sempre has estat a la UGT? Sempre he estat a la UGT. Com funcionaven els sindicats? Es venia a denunciar? Doncs un sindicat és, normalment hi havia una executiva, o llavors local, on els treballadors afiliats i no afiliats venien a informar-se, a demanar doncs, informació si tenien conflictes a l'empresa, per demanar els seus drets, si estaven pagant bé, si qualsevol, si alguna, hi havia un abús de poder. Vull dir, llavors els sindicats sobretot eren molt reivindicatius en dret. Vull dir, llavors anàvem a defensar doncs, totes les injustícies que podia haver-hi al món del treball, no? I conscienciar els treballadors doncs, que tenien llibertat per poder demanar tots els seus drets. I quan us passava un cartell que venien a denunciar alguna cosa, com reaccionava? Què feia? Doncs posaven a denunciar la inspecció de treball, després si tenien de la magistratura, vull dir, pues anar a l'abogat i pressionar l'empresa primer perquè bueno, pues arreglessi aquest tema, no? Si no s'arreglava, llavors anava per la via legal.